Hola, benvingudes i benvinguts tots i totes a un nou espai de Converses al Cercle. Avui és un especial, doncs tenim una convidada excepcional, es tracta de la honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern de la Generalitat de Catalunya i consellera de Governació i Relacions Institucionals. Volem agrair-li especialment que ens acompanyi malgrat les importants i grans ocupacions del seu càrrec. Benvinguda, vicepresidenta, i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Lamentablement, el tema de major interès i preocupació per a les nostres associades és la crisi econòmica i tots els aspectes que giren al seu voltant. I dic lamentablement perquè això és així des de fa molts i molts mesos i constantment l'actualitat ens obliga a tractar noves notícies que no podríem classificar com a encoratjadores, precisament, no? Primer, entrant de ple en l'actualitat, ens agradaria en primer lloc parlar de l'anomenat rescat. I dic anomenat perquè em sembla contradictori que a l'aportació de Catalunya a l'Estat se li denomini solidaritat, que sigui gairebé un tabú polític i que quan Catalunya necessita part de la seva pròpia aportació s'anomeni rescat i tots emetin els seus judicis i opinions. Això és així, senyora vicepresidenta? Ho he explicat de meravella, la veritat. El diferencial aquest entre el que porta Catalunya i el que rep és en el que en un moment determinat Catalunya acudeix en aquest fons de liquiditat, no? I per tant el rescat no deixa de ser una part del retorn dels diners que els catalans ja hem avançat a Madrid. Per tant, home, parlar de rescat quan en definitiva es tracta de poder gestionar aquells recursos que ja hem generat des de Catalunya i que el govern de l'Estat té l'obligació de facilitar els recursos per tal de poder finançar en el si de les comunitats autònomes, és una utopia. Estem malauradament en uns moments en què la confrontació entre l'Estat i Catalunya, entre les diverses comunitats autònomes i l'Estat està pujant cada cop més amb una sèrie de retrets que no responen en absolut ni a la realitat ni al comportament i a la solidaritat que ha tingut sempre Catalunya amb la resta de l'Estat. Per tant, una crisi econòmica que té uns efectes socials molt importants també a Catalunya i els retrets que ens arriben des de l'Estat amb una retòrica, jo diria, d'anticatalanisme que no ens porta enlloc, fa encara les coses més difícils. Sí, perquè de fet crec que, si no estic malament informada, que Catalunya porta uns 16 milions quan en canvi estem demanant només uns 5.000 aproximadament. 16.000 milions. 16.000 milions. El dèficit fiscal és 16.000 milions, per tant, en definitiva és l'aportació que fa a Catalunya, que a més genera recursos prou importants com per tenir una qualitat de vida i un retorn de cara a la seva ciutadania molt més ampli. Home, el que no té sentit ara és que ens acusin de demanar quan hi ha moltíssimes comunitats que són receptores d'aquesta solidaritat que ha tingut sempre Catalunya, que poden donar uns millors serveis als ciutadans i inclús alguns es vanaglorien i es menteixen de tenir aquestes actituds de generositat envers els seus ciutadans amb recursos catalans. I què podem esperar del mal anomenat rescat en termes pràctics? En les condicions previstes solament pot ser utilitzat per amortitzar deute i encara admetent que soluciona problemes immediats, després estarem de nou amb la mateixa situació? El fons de liquiditat, acudir al fons de liquiditat és una solució temporal, a curt termini, però necessària per poder fer front primer als venciments dels crèdits i per tant de la deuta i després també de les obligacions més urgents. Però hi ha un problema estructural que arrosseguem des de fa temps, però que ara amb la crisi cobra més importància que mai resoldre, i és la necessitat de tenir un pacte que sigui just, un pacte de finançament just per Catalunya, un sistema de finançament que s'adeqüi a les necessitats del país, que reconegui aquests recursos que Catalunya genera i que sens dubte tenen un retorn molt desigual. Per tant, jo crec que el pacte fiscal, una reivindicació que té el recolzament de la major part de la societat catalana i que és un mandat també del Parlament cap al govern, és la primera estació a la que hem de batallar i a la que hem d'intentar poder tenir aquest sistema just. És a dir, tenir la clau de la caixa no té sentit. Si no podem recaptar i gestionar tots els nostres impostos i a partir d'aquí poder cedir aquella quota de solidaritat que ens permeti tenir una situació no pitjor que les
autonomies receptores d'aquesta solidaritat, que és el que ens passa en aquests moments. Exacte. Una de les, d'altra banda, misterioses agències de classificació ha baixat l'emissió del deure de la Generalitat de Catalunya a nivells de escombraries, pràcticament. Òbviament, això dificulta i encareix el finançament, però ens preguntem si està clar que d'una o d'altra manera darrere d'aquest deute estaria també tant l'estat espanyol com la Unió Europea. Com pot ser això? Que això no signifiqui res en la qualificació, o és que hi ha un interès en provocar precisament aquesta situació per això que es diu als mercats? Jo crec que aquí hi ha una reclamació que fem des de Catalunya des de fa temps, i és la necessitat de tenir una agència de qualificació europea propera i per tant que conegui la realitat, no? Ara estem sotmesos amb una agència de qualificació internacional, doncs, que també no se'ns escapa que també té interessos ocults, no? Per tant, escolti, jo crec que el que hem de tendir és a sol·licitar aquesta agència de qualificació pròpia, neutral, europea, que ens doni resposta, i després jo crec que és molt perillós barrejar la política i la demanda del pacte fiscal amb la qualificació dels bons. La deuta catalana, l'economia de la Generalitat és prou sòlida i per tant en aquest sentit i prou rigorosa, i jo crec que és molt perillós començar a fer aquesta barreja política econòmica. Deixem d'espantar encara més els mercats i de crear incertesa amb l'economia. També és cert que l'estat espanyol segurament, al no atendre la petició de fer hispabons i crear aquest fons de liquiditat, també ha ajudat a augmentar una mica la confusió a nivell de la Unió Europea. Però bé, jo reitero, l'economia catalana és prou sòlida, nosaltres som exemplars en el pagament i en el compliment del pagament del nostre deute, i el que és prioritari en aquest moment pel govern de la Generalitat és reactivar el país econòmicament, i això vol dir posar-se al darrere de les empreses, facilitar-los en tot cas totes les accions possibles, perquè són elles les generadores d'ocupació, de creació d'empleo, i en definitiva això és el que ens farà sortir de la crisi econòmica tan forta. Vicepresidenta, si ens ho permet, farem una pausa per publicitat i tornem de seguida. En 20 minuts estem aquí. 20 segons, perdó. 10 años juntos y aún sonreímos cuando nos miramos. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones. Mínims. Bé, doncs ja hem tornat, això passa molt ràpid. Vicepresidenta, què canviaria el concert econòmic en aquest escenari que parlàvem abans de la publicitat? És realment una solució estable i a llarg termini d'aquestes tensions? És una solució imprescindible i necessària pel país, no? El que no podem tenir és una situació en la qual el diferencial entre el que portem i el que retorna al país crea un dèficit estructural tan important que va minvant els serveis que des del govern es poden donar als ciutadans, no? I també en aquest sentit doncs, la facilitació de la creació de llocs de treball. Nosaltres el que demandem en aquest necessari pacte fiscal és poder recaptar, poder gestionar i poder decidir
cap on han d'anar els impostos que generen des de Catalunya, i a partir d'aquí establir aquella quota de solidaritat que com a país ens permeti també seguir exercint el nostre autogovern amb tota la força. Jo crec que els catalans estem preparats. Jo a més crec que Catalunya sempre ha estat un motor europeu i amb la mesura del possible que serà qui surti abans d'aquesta crisi econòmica arrossegarà també l'Estat, però per això necessitem aquestes condicions d'un finançament just que ens permeti que aquells recursos que generem com a partit, com a país, reverteixin directament amb el país. En un moment en què des de moltes posicions polítiques en l'estat espanyol s'estan aprofitant la situació econòmica per atacar qualsevol possible evolució del model autonòmic o fins i tot propugnar un model radicalment centralista, quines possibilitats tenim d'aconseguir el concert econòmic? Primer de tot, aquesta és una reivindicació d'un poble, no és la reivindicació d'un govern només. És la reivindicació d'un govern per un mandat parlamentari, però que compta amb el suport majoritari del poble de Catalunya. Això ho hem vist en diferents manifestacions i també en aquesta de l'11 de setembre ho veurem sobre la taula amb molta força. Per tant, en aquest sentit, jo crec que això ens dona molta força per poder avançar cap a totes les quotes d'autogovern i sobretot per la defensa també i la llibertat i la dignitat del nostre país. Ara, si em permet, m'agradaria donar un gir més personal a l'entrevista. Entenc que la seva elecció com a vicepresidenta del Govern de Catalunya suposa una dels fites de la seva carrera política. No obstant això, la paradoxa és que això es produeix en el pitjor moment, en la pitjor situació des de fa molts anys. Com es du això? Doncs la situació és complicada, però ho és malauradament ho és per totes les famílies i les empreses catalanes, no? Estem en una situació històrica, difícil, però també els catalans som un poble que de les dificultats n'hem fet sempre oportunitats, i per tant jo crec que tot això ens porta a una situació de sortir encara més forts, de reivindicar allò que som, de seguir teixint les bases d'aquesta societat que ens ha fet forta, que en definitiva són les petites i mitjanes empreses, que són el múscul econòmic del nostre país, que són aquell que sempre l'ha fet com un motor europeu, i en aquest sentit les dones hi tenen una incidència molt i molt forta. Les dones han incrementat de forma evident la nostra presència a la política. El propi govern és un exemple d'això. A la universitat fa molt temps que ho fem. Què passa a l'empresa? A què creu que es deu aquesta diferència de ritme en els càrrecs directius? Jo crec que està evolucionant, però més lentament del que nosaltres voldríem. De fet, jo crec que les dones ens hem incorporat amb tota la força ja durant aquest segle XXI, especialment en el món laboral, amb tota la força, mentre segurament encara en l'àmbit privat seguim portant la major part de la càrrega, no? Cal saber delegar. És veritat que en l'àmbit privat cal saber delegar, i estic convençuda que les noves generacions ja van en aquesta línia, però també és cert que en l'àmbit de l'empresa, tot i que hi ha moltes directives a primera línia, el talent femení no està del tot visible allà on li correspondria, no? Per tant, hi ha moltíssimes dones amb capacitat, i jo diria que amb ganes i amb possibilitat d'accedir en els màxims llocs de responsabilitat. Cada cop hi ha més dones, i això únicament és un acte de justícia, no? La societat catalana té aquest gran talent femení, vostè ho deia, no? Les universitats estan llicenciant més dones que homes, i a més amb unes notes millors les dones que els homes. Jo crec que aquest és un reflexe que hem de veure en el món de l'empresa. Hi ha alguns àmbits que ja hi és, però per exemple en el món empresarial encara falta un esforç important, que estic convençuda que en els propers anys en tindrem justícia. Però també cada cop hi ha més dones que creen la seva pròpia alternativa, vostè ho sap perfectament, el seu propi lloc de treball, i per tant agafen aquesta acció directiva i de guia de la seva pròpia vida personal, però especialment professional, amb molta força. En aquesta legislatura, amb aquest govern, hem arribat més enllà que en cap moment de la història d'aquest país. Vicepresidenta del Govern de Catalunya, presidenta del Parlament de Catalunya. Estem a prop d'arribar a dalt de tot? Es veu en l'horitzó la possibilitat d'una futura presidenta del govern?
Jo crec que no hem de descartar res, absolutament res. Jo li he de dir que tenim un president excel·lent del govern, però jo crec que les dones hem trencat forces barreres, ens ha costat molt, però jo crec que hi ha prou talent en el país perquè no tinguem cap sostre i puguem avançar amb una força imparable. Doncs per acabar, vicepresidenta, ens en sortirem de tot això, sobreviurem? I tant que ens en sortirem amb més força, ens en sortirem amb sacrifici, amb un canvi amb la metodologia, amb la manera de fer coses, però també amb un canvi de valors. Jo crec que també aquesta crisi econòmica ha estat una barreja, una crisi econòmica, una crisi institucional de confiança i una crisi de valors. Segurament hi ha que retornar en aquells valors que ens van situar com a país el més alt de tot, no? Són valors de catalanitat, són valors que portem els catalans i les catalanes en l'ADN i és tornar en aquests valors amb força. I les dones som un exemple de superació del dia a dia en el si de les nostres empreses, en el si de totes les nostres activitats. Per tant, estic convençuda que ens sortirem i molt més reforçats. Doncs me n'alegro de sentir el seu pensament i no sé si vol afegir alguna cosa més o... Doncs animar, jo les vull felicitar, primer perquè és una plataforma importantíssima de la visibilitat del talent femení. Jo crec que això és molt i molt important i en aquest sentit fan una tasca de visualització i de posar com a valor afegit tota l'aportació del talent femení del nostre país, que és molt i molt important. Doncs moltíssimes gràcies per les seves paraules, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, esperem que torni aviat i a totes i a tots vosaltres doncs gràcies també per acompanyar-nos com sempre i fins la propera. Hola, benvingudes i benvinguts tots i totes a un nou espai de Converses al Cercle. Avui és un especial, doncs tenim una convidada excepcional, es tracta de la honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern de la Generalitat de Catalunya i consellera de Governació i Relacions Institucionals. Volem agrair-li especialment que ens acompanyi malgrat les importants i grans ocupacions del seu càrrec. Benvinguda, vicepresidenta. El diferencial aquest entre el que porta Catalunya i el que rep és en el que en un moment determinat Catalunya acudeix en aquest fons de liquiditat, no? I per tant el rescat no deixa de ser una part del retorn dels diners que els catalans ja hem avançat a Madrid. Per tant, home, parlar de rescat quan en definitiva es tracta de poder gestionar aquells recursos que ja hem generat des de Catalunya i que el govern... I gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Lamentablement, el tema de major interès i preocupació per les nostres associades és la crisi econòmica i tots els aspectes que giren al seu voltant. I dic lamentablement perquè això és així des de fa molts i molts mesos i constantment l'actualitat ens obliga a tractar noves notícies que no podríem classificar com a encoratjadores, precisament, no? Primer, entrant de ple en l'actualitat, ens agradaria en primer lloc parlar de l'anomenat rescat. I dic anomenat perquè em sembla contradictori que a l'aportació de Catalunya a l'Estat se li denomini solidaritat, que sigui gairebé un tabú polític i que quan Catalunya necessita part de la seva pròpia aportació s'anomeni rescat i tots emetin els seus judicis i opinions. Això és així, senyora vicepresidenta? Ho he explicat de meravella, la veritat.